Som de tornada aquí a cada dia i continuem, evidentment, molt pendents de l'incendi que s'ha declarat a la sala de tir de la prefectura de la Policia Nacional de Palma. També podem confirmar, atenció, que la dona de 56 anys, de nacionalitat alemanya, que va desaparèixer dissabte a Eivissa, Sant Josep de Sa Talaia, ha aparegut morta. Per altra banda, més, seguim molt pendents, evidentment, també del mal temps. Les illes continuen en alerta groga per fortes pluges, unes pluges que han obligat a tancar només per unes hores el túnel de la Mola a Solla, que va cap al port, un túnel que ja, com deien, s'ha reobert al trànsit. Tot això ha passat en els darrers minuts i la publicitat, Victòria, m'ho hem posat al dia. Ja ho veus, però com no pot ser d'altra manera, la darrera hora, com sempre, aquí, a cada dia i al minut. D'altra manera, continuem amb na Lucy, na Esther i amb en Col de Rollo, i s'ha unit a nosaltres un altre dels espectadors que no se va perdre aquesta estrena de Cuina i Guanya, i Vetres, Xisco Nadal. Primer programa ja gran fan, eh? És a dir, que nostre ahir tothom era solla, va trobar el món, i al final, aquestes illes flotantes, me'l van jugar una molt mala passada. Què hi farem? No, no hi va haver sort. Bueno, ho van fer molt bé, hem de dir. A més, estan ben orgullosos i és per estar-hi, perquè s'ho van currar fins al final, però... No pot ser, no pot ser. Què vos han dit, a vostres familiars, amics, què vos han dit? Superorgullosos, tots. Hombre, clar que sí, faltaria més. A on hem arribat ja crec que és molt. Deu passar un càsting entre 20 persones, ser elegits, passar la primera prova, que les dues s'anaven perdudes. L'altra també ja van tenir com un poc més de feeling, més bon rotllo, va anar molt bé. I la tercera ja va ser el nervi, el cansanci, és un poc tot que mos va, mos va. Molta tensió. Sí. Diuen que no tenia nyiri, jo nyiri me'n menjava. Ara ja ho podem dir que s'ha descobert el sistema del concurs. Fer feina a la cuina amb una altra persona que no has conegut mai és molt complicat, no? És un poc difícil. El Coldo? Yo ya lo dije al final, ¿no? Primero les felicito a todos porque, bueno, yo lo paso muy mal. Yo en serio es que lo paso malamente, porque... No se notaba gente, ¿no? No, primero... Esta, cuando esto... El veiem como muy contento de aquest paper de jurat allà estricte. No... Han descobert un Coldo Cañero, més no pora. Que va, que va. Yo soy un cachopán. Yo soy, va que sí. Bueno, no eren més canyer de tots, no? No eren més canyer de tots. Hi havia un altre que jo me fa molta por, li tenia molt de respecte. Només que m'ha mirat ja m'ha posat nerviosa. Néstor Guerrero. Pot dir, pot dir. Ah, Andreu Ginestra. Sí. Bé, però, a veure, és un concurs... Era muy serio, era... És que és serio, a veure, hay un momento determinado que hay que tastar las cosas, hay que ver, hay tres equipos, tres pueblos, ¿no?, que han hecho así, se han juntado. Tú has dicho que hay muchas cosas que ya han sortit. Falta molt por sortir. A més, la primera vegada que jo he arribat aquí a plató, jo no xerrava ni el mallorquí. Mira ja que ahí como lo charlo ya. Que t'afora d'això. Que són ja, Pasco de Petra. Ja, però... No, però hay una cosa que sí, és complicado. Yo cuando han atrasado... Yo le he dicho, cuando han acabado allí, ayer los dos parejas, le he dicho, escolta bé, jo m'hauria gustat que la primera vegada que jo han fet Islas Flotantes i Natillas m'haurien sortit igual que a vosaltres. Llavors, he de reconocer que nervios, que nervios, que és el plató, que és tantes càmeres, tanta gente, un crono, Fabián, todos, moltes circumstàncies. Per mi són unes héroes tremendes. No és fàcil. O sigui, podria dir que en Coldo confessa que les teves primeres natilles van ser pitjors. És el gran titular d'avui. Les primeres natilles van ser un horror. Ja, no, no, però jo... Pitjor que els concursants de Cuina i Guanya. Ayer, 100 y pico mil persones que no estaven viendo escucharon que l'havia dicho. Jo ayer, ante todo, dije, antes me salió peor. Segurament m'havien expulsado primero. Però és així, és un concurso. És així. Espera un moment. Sí. No, no. Dale, dale. No, sí, Esther, el que els volia dir és que nosaltres hem anat fins a Solla per veure què en pensa la gent sobre la vostra participació. Ho voleu veure? Ostres, sí. Ho vaig veure, sí, em va semblar que estava molt bé el concurs, i tant la Lucy com l'Esther, però em van fer pena que se n'anessin. M'agradaria molt, una pena que se n'anessin tan prest. El jurat va ser un poc massa estricte amb aquesta gent. Aquestes dues al·lotes, aquí en Solla se'n parla molt, i per jo són molt bones cuineretes i són molt bones nines, i jo crec que tenen un bon futur per fer tipus de cuina mallorquina i tot això. El que va decidir el concurs van ser coses petitones, però és un concurs i de vegades la sort favoreix un o desfavoreix l'altre. Va ser el postre. Jo vaig veure també la cara d'una lúcida d'una... A ells els donen un altre postre i ho fan fabulós. Que n'Esther sabó que aquella nina
tenia més coneixement, però clar, els meus postres que tu no els fas, no els atén per mi. I això fa molt. Més moments aquell d'estar per allà, nervis, atenció i tot, tot hi fa. Jo per mi que sí, que se'ls dona un altre postre, o potser 10 minuts més d'estera ho hagués clavat. L'únic que et jurava dir que era un pot fati. Ho va dir tot durant tu, jo, aquell que havies de fer, ja va fer pena. És que ayer ho feren molt bé, que si hem pogut seguir. Els que quedaren, no tragueren la pasta. I ells la tragueren bé. Però bueno, això s'ha de tastar, han de saber... Nosaltres també ho veiem. El que estic content és que hi anàs, que li agradàs, és una experiència més, i a ella que li agrada fer la cuina, pues mira, ben bé, és una experiència positiva i molt bé, va venir molt contenta d'haver participat. Ja diuen que Mallorca és un mocador. Hem anat a demanar soll i hem trobat l'home de la Lucía en Xisco, que està molt darrer. Sí, sí. T'ha posat bé? Bueno, hombre, només faltaria, si no, molt bé. Si no, veuràs que no arribava. D'entrada vol dir que s'estimen. Perquè amb molts de matrimonis, capaç que t'hi van a fer una enquesta d'aquestes de què remen com a soll, i que ara diu, mira, la que no m'ha guanyat, no m'ha dit fer matilles. Sí, el novembre feim 25 anys de casats, o sigui que... Vinga, sí. Jo des d'aquí abogaria perquè... Queden aquests històries. Hombre, jo des d'aquí abogaria perquè t'estim. Vols fer un programa especial? I diu, no. Hombre, 25 anys són molt d'anys. Tu diràs. I avui en dia, que normalment no arriba... Un 2,5, com coma 2 i coma 5. Però cert, no la mèdia. Bueno, nosaltres és que tenim un bar a mi de plaça, a la plaça de Soia. I han vengut a entrevistar amb Mus i jo he dit que no, perquè jo avui que veig havia d'estar aquí amb vosaltres i que ja... Bé, però què era més difícil, fer una paella o la cuina digital? Perquè també tingueu problemes. És que no funcionava aquella cuina. No funcionava. No les havíeu fet funcionar. No, jo supos que... Mutuaven ser mans... Jo crec que era això. I no... no agafava, no... Això és atenció. Sí, jo crec que era... Allò funcionava, el que nosaltres allà pitjar, no me detectes dir, jo d'això no me marxa, perquè arriba un moment que diu, vinga, tranquil·litat, i tot se posa en marxa. I tu, Lucy, has dit que el que més respecte t'imposava era en Andreu Genestre. Sí. En el teu cas, Esther? També, el que al final del programa vaig notar que va tenir molt bon cony jo, perquè em va veure cansada i tal. Se va portar molt bé i m'ho va dir. En principi m'ha dit, t'estic vigilant, no cal bé. Hombre, sense broma. Sense broma, però hòstia, em venia a dir, te vigili i no m'ha quedat bé. De solla dic, vale, doncs, clar, hombre, t'imponia un poc, això era el que dius, ostres, aquest va per nosaltres, ja te mirava, t'estava algo, i ja està, ja l'he liada. I això que ens aprova de tècnica culinària, vols us vareu guanyar, diguéssim, a favor de xef, que després heu pogut tenir ajuda, que des del començament, la cosa va arrencar molt bé. Jo des d'aquí, en Coldo, que té mà. Coldo, encara queden moltes edicions de Cuina i Guanya, a mi m'encantaria que féssiu una repesca. Jo des d'aquí proposes hashtag solleriques repescades. És a dir, solleriques repescades ha de ser trending topic el Manco Solla i a partir d'aquí hauríem de fer una campanya perquè vos tornessin a donar una segona oportunitat. A veure, jo creo que... Que vas, que yo estoy encantado con ellas y todo el jurado y toda la gente, porque han sido unas concursantes maravillosas. Pero también yo os digo una cosa, cada domingo vais a querer repescar a alguien. O sea, va a haber concurso de cuina y guanya un montón. Claro. ¿Por qué? Es que vais a querer. Porque esto es lo que ha pasado en este concurso, cuando os hemos dicho que llora, que se ríe, que tal. Todavía no he visto a cuines, que somos nosotros, llorando. Porque... Quizás si vorem. No, ya, sí, se verá. No, a sortir de tot. Es muy emocionante, hay mucha presión para tot. No solamente para ellos. Yo, por ejemplo, había uno de los concursantes que iba de favorito, que era el primero, el de Sapobla. Había una cosa, no quiso escuchar. Cuando vas al jurado por las tablas, a ver, solamente hay un comodín. Pero en el fondo, todos queremos ayudar. Si veis a Ginestra, automáticamente coge la cuchara, o uno vas allí. Siempre hay algo que quieres hacer. Pues, no, a ver, oye, ya olíamos que olía a clavo, todo exageradamente a clavo. Una se acerca, escolta tú, cuidado, y por debajo. No son pobles, está. Cuando lo cogiste en la boca, es que era... No es el poble, es que se te está intentando ayudar a todos, ¿no? Entonces, claro, yo soy independiente. Com que en Xisco no només fa una campanya de hashtag solleriques repescades... Solleriques repescades... Tu has dit una coseta per fer campanya. Per favor, és a dir, ja anem a arrencar la campanya des d'aquí cada dia. Solleriques repescades. Per favor. Queda com un flamenco. Solleriques repescades. Solleriques repescades.
vaig quedar amb les ganes d'aquestes nostres concursants. I he de dir que en el meu coret vol trobar deu guanyar escuny i guanya. Aquí, aquí. Moltes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Que valeu un món, eh? Clar que sí. Ara me n'he temut, que no entenc. Ara sortiré a qualque banda. Primer col·laborador que cau damunt d'una taula. Bueno, n'hi has con tantes concurs. Coldo, contam-ho un altre dia. Sí, sí, sí. I Lucy i Esther, moltíssimes gràcies per estar aquí. Qui sap si tornarem als concurs? Ojalá. Y gracias a todos los que habéis estado en casa. 100.000 personas. Porque parece una palabra así retórica, ¿no? Pero pudimos contra Podemos, que era un rival muy importante, ¿no? También Cataluña. Pero no he acabado de perder mi yo todo dividido aquí, ¿ves? Coldo, que guarda sobre ya. Pudimos. Exacto. Muchas gracias. Yo no sé, ahí no les había una opción. Que era mirar escuny i guanya. Sí, sí. I més amb aquest bon gènere que tenia. Cada diumenge i vetres. Per aportar. Sí, sí, és vera. Val dir que ho faim. Més coses.